Anem a veure, nosaltres quan jo era xicotet, els meus pares compraren una pota que no me va matar per sort perquè jugaven i tirava coses. I era la començ d'una família de llauradors i mos feren un carro. En aquell temps estava el tio Mariano, eren ferrers i construïen i posaven la plaqueta del carro, posava Mariano Ullot Larí, constructor de carruajes. Me'n recordo de memòria, jo era xiquet. I un carro reforçat, robust, per fer labors, per garbejar o per fer qualsevol labor, i també per anar a qualsevol puesto anaven en el carro o a peu. El tema és que també, depenent del poder adquisitiu de les famílies, tenien un carro per tot, o tenien un carro i un cabriolet, una tartana, que era tot entendat, un carro entendat que diem, i aquest carro entendat tenia unes visilles, uns cristalls de plàstic no era, en aquell temps no hi havia plàstic, però estava molt apanyet en uns asientos, i ahí anaven a fer la compra al poble, anaven a les festes i anaven als enterros. En aquell temps anar a 7 o 8 quilòmetres era una distància que anaves a peu o anaves en el carro. Era pràctic, clar, més prompte perquè tenies, entre altres coses, donar-li que menjar a l'animal també, i començaves per ahir, de matinet, alimentant l'animal, i després estaven tots els aparells, que era una ritranca, que era si tenies que fer marxa enrere en el carro, o un colleró, que és el que l'animal tirava del carro mediante un colleró que anava posat en el coll de l'animal i d'ahir feia tir. I preparaves el carret, era tot tan normal en aquell temps, i anaves al bancal a treballar o anaves, com estaven dient, a les festes o a un enterro on feia falta. Sí, igual que les bicicletes, anaven també als sortidors de Mora. Hi havia punts on separaven els carros normalment, però anem a veure. El primer és que els llauradors del camp quasi tots tenien una casa en el poble, i una caseta en el poble suponia que era un corraló gran, un aposento per l'animal, per deixar el carro, hi havia un corraló, hi havia espacio, i deixaven el carro en el parador, l'animal anava a parar a una quadra que havia adequada a pastor, i igual el llaurador havia dies que se n'anava al poble, potser una festa, i anaven en el carro i allí teníem on deixar l'animal, i tot era a base del cotxe d'entonces, el carro era tan normal,